Un gotet de llet i a dormir. Un podcast sobre criança i supervivència extrema amb Miguel González i Ricard Fernández. Miguel, molt bona tarda. Com està la teva veu? Sembles l'avi de Catalunya. Home. Estic millor que ahir i pitjor que demà. No, esperem que pitjor que demà no. I avui Home, clar, pitjor que demà perquè demà estaré millor. ens ha anat millor. d'un pèl Sí. o d'una afonia no gravar aquest capítol. És veritat. S'ha de dir que jo ahir a la tarda no podia parlar ni articular paraula. Sort que, bueno, la medicina actual i la antiga, perquè m'estic aquí prenent Què una... et prens tu avui, el gotet? No és llet, és infusió de farigola. Al Timó, Pablo, li dieu timó? Timonet. Al Pablo li Sí? diem timonet, sí. A infusió de timó amb una miqueta de mel. I avui estic millor, però sí, sí. He causat baixa, inclús a la feina, que no, Sí? clar, no podem fonar. A Si més, no la podem teva fonar... eina de treball és la veu, Exacte, no? si no podem... L'aparell fonador no funciona, pues així. És l'únic aparell que no et funciona ara mateix? De moment, no. De moment no. De moment hi ha molts Pensem aparells que no arrencar amb funcionen. les cunyades meves. Sí, que sí, ja i m'agrada. poques. El que has de fer és apropar-te al micro, que si no després no perdó. t'escoltem. Aquest és el Perdó. tema. Vols que parlem d'algo? Perquè, Pues mira. si no, t'explicaré el que m'ha dit. Mira, me surt aquí un avís al mòbil. La Fiscalía de la Audiencia Nacional archiva la denuncia contra Julio Iglesias. I a Perquè mi és què m'importa? un truant i un senyor. I què? I llavors no el poden fiscalitzar. Doncs has vist un truant i un senyor fiscalitzat. Fiscalitzat. Clar, home. No. Mira, podríem Coses de parlar la vida un dia... moderna d'avui dia. Podríem i els parlar un dia de la museus. música per nens, ara que ve el Julio Iglesias, perquè suposo que tot ha evolucionat i, a més, la convidada d'avui també té una col·lecció, un fons musical important, i molt xulo, de música popular, música folk, a la qual, mira, doncs hem compartit una mica i està bé. Tu de petit que escoltaves al cotxe o a casa de música? Jo no recordo... Jo no recordo tenir grups infantils. No? No el recordo. Jo escoltava l'Exambusto i quan era petit al cotxe, Nino Bravo, Julio Iglesias aquí vaig, sí senyor, aquesta gent. viatges amb I ara Juan els nens, Pardo. tio, tenen grups de música superxulos que Però fan ja- espectacles, concerts. Sí. Jo no recordo quan era petit que això existís. Jo... O no m'hi portaven, Mon pare No sé. cada setmana anava a vendre al mercat de Sant Salvador i cada setmana em portava un casset, una cinta de casset, amb un cuento o música infantil. I, clar, doncs, tenies des dels contes de sempre al disco de l'Àraba de Bo, jo què sé, més de folklore i la onda vaselina. Era un mix molt primer raro. que entre música de nen, no, infantil, Sí, com pot te passar... sento molt fluix, Ricard? A mi- Te pujo un poquet, Puja. Ja comencem a tocar. Quantes vegades tocaràs avui les rodetes? Si pot ser, cap més. Vinga, d'acord. Vale. D'acord. Doncs, a part que hi havia poca música, jo crec, és que no sé, potser ho desconec, però jo no, a les meves no arribava música per nens. Potser no infantil. arribava tant, jo crec que n'hi havia, però potser no arribava tant. Sí, i després poca música en català també m'arribava. Per tant, jo Pets i l'Exambusto, quan ja vaig ser més gran, i de petit, això, els casets, bueno, qui ens escolta sap que és un caset, però si m'escolta algun alumne de la universitat, tindrà ni idea de què és un caset. No? Doncs pues molt malament, Els has de portar un casset i un disquet. Els has de portar. Sí. Bueno, pues, no, mira, era per parlar, però avui sí que hi ha molts grups xulos. I, Com quins? Bueno, pues Recomana'm. els Embauca, el Pot Petit, què més? Doncs el Pot Petit són uns currantes, Sí. Fa anys que estan picant Sí. pedra. Sí, perquè, mira, deu fer que 15 anys, no? Perquè van treure el disc del desaniversari ara fa uns 4 o 5 anys. Sí, tio, i... Mira, el primer concert de la gala va ser un Pot Petit, a Sant Mateu, al Baix Maestrat, no sé, ara no sé si és Baix o al Maestrat, però bueno, per allí. Molt bé, saludem aquí A tota la gent de de Sant Mateu. La gent de Sant Mateu. Jo tinc família a Sant Mateu, home, per això. I aprofito per saludar el Museu dels Dinosaures De Morella, que encara no ens han contactat, és veritat. perquè el facin més accessible. Accessible, sí. I a PortAventura també hem de saludar. Saludem. Perquè la cosa s'ha fet grossa i hi ha una... Sí o no? Sí. Hi ha un change.org, ja el compartirem, d'una noia que li va passar exactament el mateix que jo, que li van demanar un adult responsable per pujar amb ella en una atracció. Però ell ha fet soroll. Ella ha fet soroll. Jo sóc més miedica.
en aquest tu sentit. ets perfil baix discret. Exacte, perfil discret i baix també, però bueno, discret, sí, deixem-ho així. Està bé, està bé. Bueno, pues està bé. Bé. Bueno, lo de Què? PortAventura va ser, quan ho vas explicar el primer podcast, va ser bastant trist. És trist, trist. és trist. És trist, però hi tornaré. Bueno, i quan Tornaré a també fer vas soroll. parlar del museu aquest dels dinosaures, Bueno, del pobres museu museus, dinosaures, dels peixos, aquell de L'aquàrium, és molt divertit. No sé, jo crec que avui dia, entre impressores 3D i IAs i tot el que tenim, es pot adaptar tot. Vamos, sí. Vale que van fer la conya de que et deixessin posar els braços dins les M'encantaria. peixeres, però fugint de les tonteries aquestes, segur que hi ha 1000 maneres Sí. per poder adaptar les coses. I tant, no, I no. si no es fa és perquè 1000 maneres o i- no hi ha voluntat o potser no hi ha caigut ningú, que també. És possible, i després, alerta, perquè hi ha subvencions i fem coses tan estranyes com posar unes plaques en braille al mig del sol que no les pots llegir perquè et cremes les mans. Sí o no? Sí, això passa. Sí, és cert, No, però És mira, a mi em va passar perquè tu sí que vas venir a la meva empresa, quan jo tenia la meva empresa, Sí, i vale? tant. I vas jugar. Sí. És curiós. Sí, Doncs perquè un dia em va venir un grup de noies cegues Uh-huh, i me van dir que si estava adaptat i els vaig dir no hi havia pensat mai, claro. tot i ara corregeix-me, crec que no tot és adaptable. Vull dir, No. si jo he un joc que tot és funciona adaptable. en la vista, doncs, No. que no puc fer res. No, perquè aquí hauries de buscar una alternativa. Vull Tu dir, però els vaig dir, però no sé, noies, dic, és que aquí ha vingut una persona ja cega a jugar i no ha tingut tants problemes com altres. No, perquè també és diferent si ets un grup de persones cegues que vas soles, que vas a cegues, xispum, o ets un cec que va amb algú que et pot en un moment donat assistir o acompanyar o ajudar. No? Clar, Vull dir, és diferent. també tens raó. Bueno. Què tal els nostres fills? Que això és un podcast de pares, Pues no? tinc- Al final acabem explicant les nostres... A la gent li agrada aquestes Tonteries, coses. sí. Doncs mira, ahir els tenia així xungos de la panxa, tinc mocs, ara hem Ja. canviat el sistema de dormir, t'explico. Heu canviat el sistema de dormir. Sí, Prens cafè massa tard. no, estic cansat. Prens cafè... Els Nadals, que ho vam Tu parlar... des del Nadal vius cansat. Sí. Però és un cansat mental, Jo ho Ja, he dit, ja. és mental, físic. Però bueno, tens la teva parella, no?, que t'apoya i et dona suport. Però també i deu estar recol. cansada. Ah, bueno. Te toco, un poquet més. Ja hi som. T'allunyes del micro. Sí, Vinga, ja va. està. No et toco i apropa't, vinga. A mi no em toquis. Doncs els Nadals, que ho vaig explicar, que havien com tornat a voler dormir amb el papa i la mama i que és molt de... No? I el Pol va dir allò de no marxis mai, queda't aquí, no? Bueno, hem començat la rutina escolar i calla, que funciona. Sembla ser que el Pol torna a anar cansat perquè ja tornem a la rutina, llavors s'adorm, però seguim amb el Kai, se desperta, ara té molts despertars durant la nit, llavors hem optat per, almenys perquè un dels dos pugui descansar. Sí. Jo sempre dic, què s'ha de fer a les famílies, i això ho dic a la fenya, quan algú me fa consulta, què s'ha de fer a les famílies? Feu allò que us funcioni, punto. No cal entrar en que si el nen ha dormit sol, si s'acostumen... No, feu allò que us funcioni, que pugueu Què et descansar. funciona, tu, ara? Doncs el que ens funciona és que almenys ens partim les nits. Llavors n'hi ha un que dorm a l'habitació dels nens, perquè tenim una llitera amb 3 llits. No 3 lliteres, sinó que el llit de sota té un que surt, vale? Un calaix. Sí. Llavors, un dels dos, hi ha una nit que dorm amb els nens, més que res pel Kai, pel petit, perquè es desperta tant... Tu saps que si això ho fes algú altre ho criticaries, no? Per què? No ho sé. No, tio. No ets perfil de Aquesta criticar nit aquesta passada m'ha tocat a mi estar a dormir sol i he pogut descansar, tio. M'he aixecat descansat. Perquè portàvem moltes nits sense poder descansar. I ara almenys hi ha una nit que pilles i una nit que pots descansar i dormir Molt bé. del tirón. I jo, que sóc de dormir poc, però poc vol dir almenys 5 hores seguides. Dono fe de que aquest home m'ha escrit un mail, un WhatsApp un dissabte a les 4 del matí. Sí. Dono fe. Jo és que sóc d'aquells papes que fa una mica de rabieta perquè dic, no, jo és que he dormit sempre. I la meva parella també, no és allò que la típica imatge del papa que dorm i després surt la mama per darrere i diu, clar, dormes tu perquè no dormia jo. Nosaltres hem tingut sort de dormir bé. Ja, I toco fusta. Bueno, Bueno, jo que t'ho no vaig passa dir, res. que això d'administrar fentanyl a la nena abans de dormir no era bo, t'ho vaig dir una vegada. No, és veritat. Però encara no ho sap ningú només que tu i la gent que ens mira. La policia. Bueno, sí, ha sigut setmana de canvis i la Gala un dia em va dir que no està preparada encara per dormir sola, també. Vull dir que... Però llavors amb qui dorm la Gala? No, la Gala dorm, jo també ens ho partim, però fem la trampa, li contem un conte i quan ella s'adorm, mirem cap al nostre llit. Sí, jo crec que amb el Pol ara això em funcionaria Sí. perquè va molt cansat. Doncs això és el que fem. Però el Kai... Però l'important és contar-li un conte abans de dormir.
no? Hi ha gent que diu que sí, hi ha gent que diu que no, que el conte els Jo, activa. jo sóc dels que no, Però jo sóc dels que sí. Però no és no és un dogma. A casa meva crec que explicar un conte abans d'anar a dormir... T'activa a tope, no? Sí, per a més, com que el Pol, sempre ho explico, ja sabeu que nosaltres no fem pantalles, té l'atenció molt posada, ell agrada molt escoltar. Vale. Llavors, és capaç d'aguantar despert fins que acabi la història. I quan acaba una història em vol una altra. Llavors he optat per dir, no poden haver històries a la nit perquè se m'emociona i estaria aquí explicant contes, i llavors els contes s'han de fer en un altre moment, a casa meva, Ara ho preguntarem, això. Començarem amb aquesta pregunta. Simplement dues coses. Primera, perdona que t'estic tallant. Ja fa capítols que et tallo molt, i em sap greu. I segona, ara a casa meva tampoc no hi ha... El jefe pot tallar el seu secretari sempre que vulgui. Has apuntat tot el que et vaig demanar? Sí. L'últim capítol. No me'n recordo el que era, però bueno. Només explicar-te que ara a casa meva també estem a 0 pantalles, perquè s'ha amagat el mando de la tele. Molt bé. Les pantalles, tio. És requisat. També podem parlar avui, És requisat el mando de la tele. Està requisat, Sí, ben fet. Sí. Bueno, no m'expliquis més cuentos. No, això... No m'expliquis més cuentos. Per què? Perquè avui portem Aquí. la Contacontes de Tarragona oficial. Bueno, no sé si és oficial, perquè no deu tenir la distinció, no? El distingo, però sí que jo quan algú em diu Contacontes, és el seu nom. Jo també, És ella. al meu cap també està el seu nom. Contacontes des de que jo vaig néixer. Imagina't. Sí? Sí, fa 40 anys que conta contes. I tot i que avui parlarem de nens, jo he anat a contes d'adults amb ella també. Els contes calientes aquests. Sí. Perdó, no es deia així la conteclada, no es deia crec. No ho sé, una cosa que feien allà al seminari. Vinga, va, Rat Cebrián. Vinga, endavant. És que ens estem liant i ens posarem en un lloc del qual no en sabré En sortir. un jardí. Hola, En un jardí. Rat. A veure, que t'engeguem el micro. Ara sí. Rat Cebrián, què tal? Molt bé. Com estàs? Divertida, aquí amb vosaltres. Bueno, és que amb nosaltres és això. És, a Si veure pots qui venir la diu un més pèl groc. cap aquí? Sí, una miqueta cap aquí, jo també vinc sí. cap aquí. Rambla. Ahí. Acosta't al micro, que és la frase que més li repeteixo al Ricard. Fantàstic, ara sí que estem ben enquadrats. Bueno, Rat Cebrián, un plaer tenir-te al podcast. Escolta'm, he llegit per algun lloc que expliques contes des de l'any 85. Sí, fa 40 anys. És veritat. Déu-n'hi-do. Ostres. Telita, Bueno, i què? Com va ser això? L'inici? Sí. Doncs... Acosta't al micròfon, encara't Sí, aquí. Que encara si no, més, no encara més. Ui, el rei a tu. El Què ha rei. caigut ara? El rei. Perquè la gent que ens El escolta... Ha caigut el rei. Aturem, que el Miquel torna a tocar. Ha caigut el botons. rei. Doncs... Una onda satisfacció. No, és que la Rat Cebrián col·lecciona reis. Sí, del tortell. Del tortell. Això és una cosa molt d'antes, El què? El tortell o el reis? La meva O iaia col·lecció? sempre col·leccionava... Sí. A la vitrina hi havia un munt de reixos allí a... Sí? I és una cosa que a vegades penso... Xulo, no? Són molt Bueno. xulos, sí. Bueno, Quants ne perdona. tens? En Quants tinc ne tens? gairebé 300. Sí. Jo no sé com hi caps a casa, entre els reis, els contes, els CDs, ara en parlarem sí, de és tot veritat. això. Bé, tinc uns armaris amb unes caixes i unes llistats de tot, i intento ser com a molt endreçada. Això està molt bé, perquè si no ens hauríem mort. Sí. I els reietons els tinc amb uns expositors que em va fer el meu pare, que me'ls estimo molt. Que guai. I amb un matacrilat perquè no pesin i així, i els tinc tots allà posadets i faig els trios i tinc un expositor per als que ja són trio i pels que encara no tenen... Oh, Que guai. perquè Sí. aquí no és que col·leccionis només i els tens en una capsa, sinó que No. els hi dones cura. Sí, i és que Llueixen. te'n mires un i dius, ai, que bonic, són els més... No, però aquests també. És que si no, aquests col·leccionar també. per col·leccionar, És una xulada, no? el dia que vulgueu veniu a veure. Aquí no molesta el Sí. termo, no, Ricard? Que no em tapi. Perquè qui no ens No. està veient m'estava posant brebaje d'aquest de farigola per aguantar el podcast i m'he posat el termo al davant. Bé, dèiem, Rat, que vas començar a l'any 85, Sí. si no m'equivoco, Sí. a Montblanc, no? Sí, a Montblanc. Com va ser això? Doncs, mireu, curiosament, jo formava part del mateix esplai que el Guillem Massot. Que el Revisar tenia capítol aquí. 7. Com a nens, com monitors. Jo crec que, com que ell és més jove que jo, suposo que ell devia ser dels nens més grans quan jo feia de monitora i a mi em tocaven els més petits, o sigui que devíem coincidir, Que fort. però crec que... Sí, és molt fort, la vida té aquestes coses. I estàvem allà un dia, no? I el que llavors era el mossèn, el Joan Anton, ens va dir, mireu, la setmana que ve hauríem d'anar a Montblanc a fer, no sé, era com una trobada d'esplais de nens, no sé, no recordo gaire bé què era, i em va dir, diu, i tu explicaràs un conte? Dic, d'acord, perquè... Recordes quin era? Sí, perquè em va tocar escriure'l. Ah, O sigui, O sigui, va ser me'l un vaig haver debut, d'inventar. un debut fantàstic. por Contaràs todo lo alto. Sí. Contaràs el teu primer conte Sí. i a Debut sobre com a les- escriptora i a com sobre l'hauràs escrit contacontes. tu.
La cosa va ser que suposo que en aquella edat ets molt inconscient i dius, doncs d'acord. Total, que jo anava a l'institut llavors, el divendres et pugem cap a Montblanc, corre, i patapam, te trobes allà a l'escenari i jo havia explicat contes, però clar, els nens de l'esplà i poca cosa més. I estàs allà i tu ja notes que allà... O sigui, hi havia un silenci, però un silenci que pesava, o sigui, que dius, carai, estava fosques completament. I quan es va acabar, o sigui, va anar molt bé, va agradar, vaig pensar, però han aplaudit molt o són molta canalla? Diu, no, és que hi havia 2.000 nens. 2.000 nens? A mi em van dir això. I després vaig preguntar a gent de Montblanc si al cinema hi cabien 2.000. Molt bé. I em van dir que sí, que havia aquesta capacitat. Pedazo de but, no? I no et van avisar, eh? Sí, no, millor, potser... És que si m'haguessin avisat, hagués millor. apretat a córrer. Sí. Sempre, jo he pensat que era això, no sé, és com m'ho van explicar. I quin era el conte? El conte era sobre la pau. Hi havia, el tinc encara fotocopiat i hi ha fins i tot faltes d'ortografia i tot. Perquè, clar, és que jo tenia, doncs això, 16 anys. Sí. I era sobre un poble que hi havia en sec, entraven en guerra i no podia sortir ningú de casa i hi havia un colom ferit i uns nens sortien i l'ajudaven i llavors, clar, alto el foc i llavors els adults se plantegen però què estem fotent aquí, no? I llavors doncs són els nens els que, diguem, canvien la situació, no? No era cap meravella de conte, però... Bueno. Després has anat explicant contes, ara ho anirem comentant, però tu a banda ets profe, no? Sí. És a dir, vaja, de carrera, doncs els estudis, això buscava. Sí. Per fi un profe. Per fi un profe. No volen venir. No. Jo tinc ganes que vinguin mestres i professors de secundària. Clar, no, sí. M'encanta. Ja en parlarem també de l'apartat educatiu. D'acord. Però bueno, has anat explicant contes al llarg de la teva vida, jo crec que gairebé sempre, no? Sí, hi ha hagut èpoques que potser he fet una aturada doncs, per problemes familiars o de salut o de molta feina o tal, però sempre hi ha hagut alguna cosa entre mans, sí. Per explicar contes, i també és tu que els escrius, suposo que s'ha de tenir una inventiva brutal, no? Perquè a vegades no es fa... Bueno, jo per mi m'imagino, mira, vull parlar d'això, m'agradaria fer un conte, un relat sobre aquesta història, però clar, no és tan fàcil que se t'acudeixi alguna cosa, no? Sí, suposo que has de tenir un cap que constantment vagi pensant coses, no? En què t'inspires? O com d'una situació, d'una cosa, el teu cap... Com neix, no? Sí, exacte, com crea, com et ve l'art? Doncs normalment són com encàrrecs, no? Que et diuen, mira, ens agradaria que fessis un conte que parlés d'això. I, per exemple, vaig fer fa un temps que, ara ho pujaré al web, l'espectacle de Candela, la de la Colla dels Estels, que és un espectacle de teatre que vam fer a Valls, no? I em van encarregar doncs això, que parli dels castells, un espectacle per nens, no? Llavors el meu cap va començar a funcionar i vaig fer un espectacle que va ser preciós sobre això, sobre una nena que volia ser enxaneta de totes i tenia un pare i una mare que els feia respecte i que veien que era molt esclau, diguem, perquè s'havia d'anar als assajos, s'havia d'anar a les jornades i llavors ella ho aconsegueix i no només ho aconsegueix sinó que ajuda que no hi hagi rivalitat entre dues colles, no? És un espectacle molt bonic, amb un titella preciós i el van fer a Valls i de moment no l'hem tornat a fer. A mi, Rat, me preocupa que tot això es pugui anar perdent, perquè avui dia tu li dius a la intel·ligència artificial escriu'm un conte i te l'escriu. Lògicament, evidentment, ni a la sola de les sabates d'un conte creat, pensat, amb valors, etc. Però esclar, no sé, la gent després... Mira, he escrit un conte i m'ho publico i no sé què, i no, que això ho ha fet la intel·ligència artificial i tal. Als autors us preocupa això? És per pensar-ho, no?, una mica? No, a mi no em preocupa, o sigui, no és una cosa que em preocupi. Jo penso que, com tot, de la intel·ligència artificial podem agafar... Pot ajudar moltíssim. Molt. Per tant, molt bé. Ara, clar, com ara, no li demanis que et faci segons quines endevinalles, ni poemes, la part creativa ni coses... No.
no hi és, no? I l'altre dia jo pensava, dic, ostres, el llibre que vam publicar amb el Toni Soler Bru, el de la nena d'Ivori... És company meu, de professió. Veus? Aquí estem tots lligats, És que això és una xarxa. Com és allò, la teoria de les Calla, cordes. no, me'l vaig trobar el dia de Sant Esteve, vam Sí? sortir allò que dius, anem a baixar, Sí? i me'l vaig trobar amb la seva parella al balcó del Mediterrani, Sí, la Fran, i que em és va un fer un amor. comentari, diu sí a la ratolineta, a la botiga? Ratolina, la botiga, la llibreria. Sí, la Rat, dic, hòstia, doncs la Rat vindrà al podcast d'aquí. Veus? Saludem-lo des d'aquí, Sí, no? Vinga, exacte. sé que ens escolta, eh? Mira, pues, apunta a la llista de convidats, que també pot ser un bon perfil, per sí. apuntar-lo. Doncs clar, tot el treball que van fer durant 2 anys fent el llibre de la nena d'Ivori, clar, ni pensaments de la IA, no? O sigui, Bueno, perquè és fent ara que comencem cada a fer matí- aquestes coses, no? Sí, però cada matí de 2:45 a 2:45 que vam estar durant 2 anys pràcticament fent el llibre, Això em deia de i matinada. ara, sí, va ser molt... Aquella hora no t'empipa ningú, pots Bueno, estar totalment concentrat. Però si us hagués ajudat la IA també haguéssiu perdut tot el que vau guanyar No. invertint aquest temps, Perfecte, Per això t'ho dic, que ja està bé, clar, o sigui, clar. ja no ens va fer falta. T'he explicat mai a tu, Miguel, quin és el treball final d'assignatura que els hi feia als meus alumnes? No. És un conte, tio. Ah, Ara hi he caigut. mira. I justament és per saltar-me la IA. Els hi permet utilitzar IA pel tema gràfic, perquè Vale. no tothom sap dibuixar. Vale. Però, clar, jo he hagut d'adaptar l'assignatura a la universitat per tal de que els treballs no me'ls puguin fer en via. Claro. Per tant, hi ha molt tema audiovisual que es fa a classe, quadrants, no? O graelles, no em sortia, graelles que han d'apuntar perquè l'ella no ho pugui, o lectures d'alguna cosa, i m'han de citar frases textuals i comparar-les, que això l'EIA no pot fer. Per tant, poden fer un resum, però el resum ja m'importa una merda, perquè ho farà la IA. Ho farà la IA, Però, clar, en és que canvi, això és veritat. És que citar això- frases i vincular-m'ho a un tema de la professió, ja ho han de fer ells. No, això I donaria... vaig dir, què puc fer de treball final fa 2 anys? I fa 2 anys vaig pensar, com que jo en la meva assignatura és de famílies, vaig agafar la llei, no sé quants tipus de famílies desenvolupa la llei, i dic, vaig agafar 5, les més diferents, i els vaig dir, el treball final de l'assignatura és fer un conte on apareguin aquest tipus de famílies. Podeu utilitzar la IA, evidentment, però, clar, són ells, i estic sorprès dels resultats. Hi ha alumnes que treballen molt bé la IA i han aconseguit fer imatges superxules, que fins i tot els dic, expliqueu-m'ho com ho heu fet, N'hi ha de xules. perquè que la IA tingui un personatge i aquest personatge te'l faci igual a cada escena és molt difícil, perquè ell t'ha fet un ratolí, però el ratolí que et fa després, que li dius, ara aquest ratolí que te'l torna a salti, recrear. però no igual, tio. No, per això. I Però el que hi ha importa alumnes és que però els alumnes és la idea, el concepte, no? que el treball diuen, nosaltres el farem a mà. Increïble. Molt bé. Increïble, però coses que dic, això, jo que sóc negat dibuixant i tot el que és manual, dic, això són obres d'art. Bueno, la IA donaria... I la IA, jo, que l'altre dia ho dèiem, crec que guanyarem o tindrem molt de valor tot el que sigui manufacturat. L'altre dia el podcast que ens vam equivocar, Sí. i tindrà valor que tot el que sigui audiovisual o fet, en un futur hi haurà tanta IA que els que no fem IA, Tot serà perfecte. Clar, la IA tindrà clar, aquesta tindrà un perfecció. punt, tindrà un punt, És veritat. perquè la s'haurà de imperfecció valorar. ens farà molt humans. S'haurà i de això li valorar, dona un perquè si punt, no... sí. És el que deia jo, que el conte aquest, és a dir, un conte que faci la Rat Cebrià, no un conte que faci la IA, salvant les distàncies, perdona, No, Déu. tindrà molta més humanitat i molt més valor, lògicament, que un conte que farà la IA. Però jo penso que, em deies, no? D'on surt? Jo penso que sempre sorgeix d'algú que et diu ei, m'agradaria tocar aquest tema, o encàrrecs, I d'aquí, pam. I pam, no? Pam. El Maria estima la lluna, per exemple, va ser un procés preciós amb el Museu d'Art Modern, a partir del tapís de Miró i Royo. Molt bé. I va ser un procés màgic, i allà també ens va ajudar l'Armand. L'Armand també va col·laborar en el llibre, sí. que és un supercrac també. També em refereixo com el Toni Soler, ara estic pensant en... I va ser un procés molt bonic, però també va ser una cosa que me van dir, fes-nos una història sobre aquests elements, però el que tu vulguis. I la Maria parla de les nenes transparents, per exemple, no? Llavors, a tu al cap et ve la idea, però clar, tu dibuixes? Sí, Il·lustres tu també? No, il·lustrava. Vale. Ara no. O sigui, va arribar un moment que tothom deia, va, dedica-t'hi, fes. Però clar, jo sé quan m'agrada un bon dibuix i jo no em veig capaç, o sigui, hauria d'estudiar molt, hauria de dedicar molt de temps, no? Llavors he preferit
dedicar-me al tema de text i comptar amb excel·lents il·lustradors. llavors També això està bé és el perquè que així he ho fet. comparteixes, no? costa? Vull dir, tu poses la teva part, que és la que et sents a gust i la que no, la que tens... Sí. I després també deixes que... O sigui, permets, no?, que algú li posi il·lustracions a allò i fer projectes conjunts, que també és xulo. Clar, ja... I ara suposo que tens il·lustradors que et coneixen i quan llavors coneixeu la cosa és més fàcil, però és difícil una cosa que tens al cap, perquè tu tens una història, però també t'has d'imaginar un personatge, traslladar-li a algú que dius, no, és que vull que sigui així, vull que faci això, vull que la cara... això és complicat. Ho entenen? Sí, he tingut molta sort amb els il·lustradors que he treballat normalment, d'acord? Llavors, jo soc molt respectuosa amb l'il·lustrador perquè té un paper enormíssim. Llavors, una mica el deixo fer, però, per exemple, la Ivonne, l'Armand, pregunten, no? Diuen, escolta'm, com ho veieu això? I per exemple, l'Armand va ser molt bo amb la Vita, ens va presentar diverses Vites, diverses Júlies, i llavors nosaltres dèiem, doncs això, sí, però no sé què. I fins i tot hi ha hagut vegades que l'Armand ha fet convocatòries de votacions de veure quin personatge us agrada més. Pública, sí, així. Molt bé. Guai. Llavors, jo hi confio tant que doncs, el que ells vulguin, no? clar. Jo ara pensava en el poder del conte també, no? Perquè el conte pot transmetre la cultura, pot transmetre el patrimoni, pot transmetre moltíssimes coses, pot parlar-li a una criatura d'una malaltia. Estic pensant en projectes que has fet, que tu, evidentment, a mi se m'escapen moltíssims, però és que, ostres, és un poder grandíssim, no? El que pot transmetre una història que potser de primeres no sabríem al millor com explicar-li als nens i als xiquets i les xiquetes, i que en un conte t'ho planten allà i dius, ostres, pues he trobat la manera de fer-ho, no? O de salvar el patrimoni. Vull dir, no sé, tu has fet moltes històries i moltes qüestions que suposo que tu has plantejat moltes vegades, no? També això de com arribes després al públic, a la gent, i està vessant facilitadora que té el conte també per moltes famílies. En altres com a pares ara ho estic dient també. Jo penso que el conte té molt de poder perquè en teoria és una història curta i permet que l'infant, o els adults, perquè abans deies tu, no?, que havies vist sessions d'adults. Sí, que he dit jo lo de los cuentos. Sí, de la contaclada. Sí. Contes calents era, no? Els marranos, vau veure? Jo sí. Els marranos, mare, quina vergonya. Anem a lo bo. No porteu les criatures, que no són contes per nens. Home, sí, és que allò no podia ser. Allò. El dels negres, vas veure tu. Ai, no ho sé. No sé, bueno, és que... Jo crec que l'antiga audiència, t'ho diria. Antiga audiència, molt bé. Sí. La cosa, dèiem, és una història, en principi, curta, no?, que fa que es concentri l'atenció allà, que pots estar-hi, i a més és com un codi de ens oblidem de tot el que hi ha a fora i el que passi aquí és cosa del conte, no? Tant sigui imaginari com real, I jo penso que és un vehicle tan potent perquè, bum, t'hi poses dins i vas on sigui, no? Llavors, només que diguis, hi havia una vegada, ja està allà enganxat aquell qui escolta, no? Llavors, narrar és un plaer tan gran perquè és com si hi haguessin uns fils invisibles amb els ulls de cada nen i nena, no? O de cada adult, que això, si voleu, ja en parlem, de la diferència que hi ha entre narrar una cosa o l'altra, no? Però és increïble perquè és allò que tu estires i dius, ara riuran, ara tindran por, ara fotran un bot, ara no sé què, no? I és una màgia molt bonica. Un director d'orquestra, quasi, no? Claro. Sí, és un plaer molt gran. Mira, m'havia apuntat aquí, conte abans de dormir, sí o no? Tu ets partidària de que sí o de que no? Depèn. És que és com tot. Si es pot... Si us funciona, no? Exacte, o sigui, si es pot, si és un moment bonic que podeu compartir amb el vostre fill, filla, genial. Que resulta que el que deies tu abans, Ricard, no? És que encara s'encitralen més, no? Sí. O estan tan cansats que no volen sentir parlar de res, o els papes aquell dia hem tingut un dia fatal, no, mira, no estic per comptes, o sigui, és igual, ja farem, no? Hi ha altres moments, hi ha el cap de setmana, hi ha un viatge amb cotxe, hi ha una sala d'espera d'un metge, hi ha altres moments que us poden regalar aquest moment màgic, no? Per tant, si es pot, si es vol, si hi ha temps, si el nen o la nena ho demana, perfecte. Si no,
Mira, en un capítol anterior, suposo que serà anterior, perquè encara no s'ha publicat, En episodios anteriores. va haver la Núria, una odontòloga, que ha escrit un conte per treballar un tema de vocal. Doncs, quan vau marxar vosaltres d'aquí, de gravar, el Pol me deia explica-me'l. I vaig gaudir més explicant-li el conte abans de la dutxa, perquè ens vam asseure aquí al sofà, li vaig explicar el conte, i vaig estar tancat el conte, perquè dic, si l'explico després de sopar, abans d'anar a dormir, tindré cacau. Doncs ja està, és això. Perquè, a més, aquests moments són xulos, quan a mi em passa amb la gana, no? Vinga, llegeix-me un conte, i potser són les 3 de la tarda, i tu dius, ostres, o les, no sé, o un divendres, i ens hi posem, i és xulo. Jo crec que és un moment que, a més, fa família, no? També vull dir, aquest punt de compartir. Crea un imaginari familiar. Sí, o sigui, sí. saps? És com aquell personatge que no sé què, no? Sí. Crea un vincle. I quan són grans, a vegades em pots parlar, no? Te'n recordes, mama, aquell conte de la sopa de pedres, que no sé què... O sigui, fa família, però ja us dic, hem de buscar el moment... I això que has dit, una sala d'espera, jo faig una crida... Tota família ha d'anar amb un conte o 2 dins la motxilla. Que te toquen a urgències, porta un conte. Que vas a un restaurant, porta un conte. Perquè és la millor eina per tenir 1 hora o 2, perquè el conte el pots llegir tantes vegades, i si a més tens una mica d'inventiva, pots anar canviant, pots jugar molt amb el conte. I ajuda en sales d'espera, en restaurants, al cotxe, que has esperat un moment a l'autopista. És increïble portar un conte. No sé, o sigui, també. la veritat és que acompanya. I contes clàssics, sí? O contes clàssics, no? Que n'hem parlat, d'això. Sí, és que nosaltres som favorables radicals. amb alguna cosa que coincidim, no? Bueno, hi ha moltes, però de que això de canviar els finals dels contes i treure els llops i les... No ens agrada. No t'agrada. No. Sí, tot això... Jo soc partidària del conte original, eh? Per exemple, jo la Caputxeta sempre l'explico que el llop se'ls menja totes dues, i la versió de Pegó, però jo penso que també has de tenir en compte, sempre has de tenir en compte el públic. Llavors, depèn de quines edats, depèn de quina criatura... Jo seria partidari, però anem amb compte, sí? O sigui, Com ho pot rebre? Clar, o sigui, sí, però tampoc no cal... Hi ha canalla, m'hi trobo, que són molt sensibles. I llavors és que quedaran horroritzats. Bé, doncs pots anar-ho suavitzant, o sigui, no passa res, se les menja, però doncs, la manera també és important. A la Gala li agradava la Caputxeta, però en canvi el de les 7 cabretes li feia molta por. Clar, li feia molt d'angoixa. És que és això. Molta angoixa. La cabra petita, el rellotge, no sé què. Li feia molta angoixa. I obrir-li la panxa al llop i sí, clar, ells no s'imaginen la sangada i tot això, s'imaginen les coses, no? Però clar, hi pot haver un moment que diguin a veure, o sigui... Què m'estàs explicant ara, no? Com que li obre la panxa? Sí. El que passa és que jo penso que quan ells coneixen la versió primera, diguem, la versió original... No la de Disney. No, l'original... Després expliquem-ne d'altres, o sigui, sí, pot haver una porqueta. Per què 3 porquets? Una pot ser porqueta. O sigui, podem jugar, però jo penso que és bo partir de la base. Perquè, al final, els contes, els originals, tenen un sentit. Sí. Hi ha alguna cosa, o sigui, no és una història. De fet, no sé, els contes s'explicaven per explicar alguna cosa després, no? Sí, hi havia un ensenyament. És que cada conte té un perquè, no? Darrere, se suposa. Sí, hi havia un ensenyament. També és veritat, esclar, van ser recollits o creats i transmesos en una època on, és veritat, hi havia diferències de classes socials molt marcades, hi havia masclisme, hi havia crueltat, hi havia... Sí, tot això és veritat, I suposo que la gent que diu clàssics no és una mica per avançar en aquest sentit. Però jo penso que és un llegat que tenim que obeeix a una època i a partir d'aquí ja podem fer-ne dates i podem explicar. Hi ha moltíssims contes, hi ha moltíssimes històries, ja podem fer altres versions. Però penso que negar-los l'original... No sé. És brutal que hi hagin contes que hagin perdurat tant de temps, sobretot ara, no? Perquè abans, jo crec que no hi havia tampoc tanta difusió, no? Dels contes nous, però ara totes aquestes històries estan molt bé i de fet nosaltres ho fem, no? Mira, doncs et recomano aquest llibre, et recomano aquest conte i ens ajuda també com a pares, no? Que a mi m'agraden molt els clàssics, però també
buscar-ne de nous i explicar-li de nous i anar-ne incorporant també de nous. Sí, l'altre dia el Pol me deia que, bueno, suposo que per edat estan començant, no?, també amb les lletres, i em deia, diu que tinc moltes ganes d'aprendre a llegir. I li deia, és que quan sàpigues llegir no saps de llocs que veuràs. És que no ho saps. Clar. Perquè a més és tan Se t'obre motivat un món. que ha fet els contes a casa nostra a la nit. Que guai. És un problema. O sigui, és que Ja. el Pol és que m'arriba un fadal i dic, és que t'he d'aprendre el llibre de les mans. Dic, no pot ser que sigui les 10 de la nit i al terra, allí amb calçotets. Sí, Dic, sí. Ara acabo. Dic, Pol, és el 5è És llibre, veritat, ara és acabo, que hem d'anar a dormir. I està allí, ara acabo. Que bo. I, ostres, no. I abans parlaves Increïble. dels contes també que fan família. Tota aquesta feina que ens hem quedat a mitges perquè n'hi ha Sí. molta més, perquè has fet moltíssims projectes. Tens la part també teatral, que has interpretat personatges també. Jo t'he vist i t'he escoltat amb un guitarra cantant i explicant contes. Sí. I a la meva filla no se li treu del cap la cançó del dimoni cucarell, que ja m'explicaràs a veure què passa aquí. Però tot això com es combina amb la família? Perquè tu, a banda, evidentment tens criatures, també. Sí, però ja són ja no criatures són criatures grans grans, ja, ara, sí, però han sí. sigut Bueno, però si criatures des del petites. 85 que portes Sí. fent espectacles, No no? en tenies cap al 85 No, al encara. 85. Ah, bé. A veure, o sigui, Vas venir després? tu has construït una família a la vegada que construeixes contes, a la vegada que fas de mestre. Sí. Això com es casa, tot això? Això es casa... Dormint poc. Dormint poc, Com tu. no mirant la tele, i traient temps d'on sigui, i la veritat és que descansant poc. Va haver una època que ensopegava pel carrer, queia, fa uns anys, queia pel carrer i dic, no sé, vaig anar... Tampoc és saludable, no? No, però no sabia per què. No em desmaiava ni res, però queia cada 2 per 3. I vaig anar ¡Se ha caído una señora! Sí. No, és quan encara la gent riu quan caus, Ah, no? vale, I arriba vale. una edat que la gent ja no riu i et ve socórrer. No, sí. aquella època encara S'ha no. fet mal vostè. No, sí. I vaig anar a un metge, un doctor especialista amb la marxa, perquè vaig dir, potser és alguna cosa mecànica que em falla, no? I ell me va mirar i tal, va fer un estudi i tal, i me mira i diu, ara et faré una pregunta i m'has de contestar. I jo dic, i diu, com descanses tu? Com descanses? I vaig dir, ai, a la nit, dormo la mar de bé. A la nit. No t'he preguntat com dorms, t'he preguntat com descanses. Dic, jo, a la nit. No, t'he preguntat com descanses, quan descanses? Al sofà. Dic, al sofà no. Sí, me l'he venut el sofà. No hi vaig mai, o sigui, no... tinc un problema, realment no sé estar com? sense fer... Clar, quan no descanses. durant el dia, No. quin moment tu Clar, dius, només vaig agafar dorms. 5 minuts... Només t'atures per dormir. Sí. Ara, aquests darrers anys, tinc la sort que la meva parella, el Guillem, em rapta els caps de setmana i marxem o al poble o amb la furgoneta, o sigui... És necessari, I prenc l'ordinador per si plou molt. Però la gent apassionada és qui canvia el món. Sí, Els però... motivats. Sí, però potser l'ideal és Però no cal canviar-lo trobar tot. L'equilibri, no? No, tampoc no cal Trobar canviar-lo, que no cal canviar-lo només tu Sí. i perdre la salut, canviem-lo una miqueta entre tots. Sí. Tampoc no és normal que si un dia entren les teves filles per la porta i tu estàs al sofà, vinguin corrents, què t'ha passat? Que no és Perquè normal t'han veure la mama. Perquè no t'han vist mai. Llavors, clar, això també ens ho hem de plantejar. Perquè llavors tu quants fills tens? Jo tinc 2 filles biològiques i un noi que li vaig fer de mare durant 15 anys. Edats? 28, 27 i 21. Va, ja jugues una Ja altra són lliga grans, molt ja són diferent. grans, Sí. Sí. Nosaltres no estem preparats, això. Per això. Com que no esteu preparats? No. Bueno, jo Tu no. no, tu- Ricard tu no ho sé, però jo estàs fatal, jo tinc Pere. molta por. Si es queda molt lluny. Ja, no ens queda tan lluny, no. Ja veuràs com no. Tu ja veuràs com Sí, no és ens queda. fantàstic, és fantàstic. No, això sí, és veritat. Sobretot quan ja hi ets, quan ja estàs posat. I com introduïm els contes en el model educatiu actual, com a mestre, tot això, com estan dins, no? Com funciona? És important Si doncs que els estan ben introduïm. introduïts, perquè jo crec... Cada escola va pel seu aire. Sí, una mica cada escola va pel seu aire, perquè cada escola, bueno, actualment també es treballa molt per projectes, es treballa molt per interessos de la canalla, no? I a vegades... Rajem res, si has de rajar el departament, raja, eh? Ah, no, Sí, això sí. podríem fer com dieu vosaltres,
un altre... El Ricard busca algú. El Salseo. Mira, un dia farem... Tu saps un programa que hi havia fa molts anys que era allò, parle vostè, calle vostè. Aquí no sé si es veia, perquè això és molt de la valenciana. No. Però era com un debat. Llavors portaven una persona molt pro i l'altra persona molt en contra. I rajem. Doncs això ho hem de fer un dia. Una pro departament i en contra del departament. Sí. Vale. Fet aquest parèntesi, Rat, perdona. Sí, doncs endavant, els contes hi són presents, està clar. I les biblioteques de les escoles són el cor de les escoles i realment hi ha bibliotecàries i bibliotecaris dins de les escoles que s'estimen molt els contes i que intenten tenir, doncs això, dinamitzar a les i el escoles hi ha una préstec. figura d'una persona que es dedica a la biblioteca? Hi ha hores, hi ha hores. Hi va haver una època en què sí, hi havia fins i tot una formació, i jo la vaig fer i va ser una formació preciosa, però després aquesta figura s'ha anat diluint i llavors hi ha algun mestre que té unes hores i fa de més a més i posant-hi moltes hores. Això de sempre, el mestre que ha de fer de psicòleg, d'educador, de bibliotecari, d'informàtic... Sí, el que passa és que si això t'agrada, perquè a mi m'encanta, doncs saps que hi ha coses que haurien d'anar millor, però tu amb el que et fixes és amb la canalla i les famílies que tens i endavant. Això, i on podem encaixar els contes dins una jornada escolar o un curs? Sempre hi hauria d'haver una estoneta pels lectura? contes. Sí? O de narrar? De les dues coses. S'ha de tenir clar que no és el mateix i és molt més ric narrar, perquè quan narres no tens un intermediari, que és un llibre, un objecte que t'ajuda, però també tu estàs al servei del llibre. No? Tu quan narres i no hi ha res més. Pots ajudar-te de ninos o d'algun objecte i així, però la màgia és com a completa, no? Quan narres. En canvi, si tens un conte a la mà, sí que, per exemple, amb canalla que no parli habitualment el català o a casa, els pot ajudar el recurs d'unes imatges, no? Però no és el mateix. Llavors, l'ideal, per mi, com a narradora, és sense res o ben poca cosa. Molt bé. Però si llegeixes el conte, l'ideal també és que te'l sàpigues i ensenyis les il·lustracions, però sense haver-lo de llegir. Estaràs més al cas, diguem, de l'alumnat, no? I això, els que com a papes hem anat a espectacles, això es nota molt, quan vas a un espectacle i un conte-contes, i veus que qui l'està explicant llegeix el conte o qui te l'està explicant te l'explica, que és molt diferent, es percep, hi ha algú que... I veig els meus fills com connecten més o menys. Ells són els primers que ho noten i connecten, no? Perquè al final llegir-los un conte, però això també passa a casa, no? Si tu llegeixes un conte d'una manera molt lineal i no li poses aquella salseta, a la mínima que tu li poses també connectes molt més de seguida. Tu la Gala et demana que t'inventis històries? Sí. Fan un munt. I jo faig veus i muntem un espectacle bastant important. Sí. Jo he estat a narracions, com dèiem, de la Rat, fins i tot sota la pluja, que és com... Vull dir que, escolta, aquí... I la gent no marxava. No me'n recordo. Sí, aquí ara no fa poc, aquí davant del Banc d'Espanya, a la Rambla, que estava també que ton mons pare. Pares m'han dit, quin espectacle més xulo. Aquí davant del Banc d'Espanya. Ara per Nadal. Ara per Nadal, l'últim, amb el Domi. La Fada de la Neu. És veritat. Molt bé. Jo sempre pateixo, perquè jo sóc així. Saps el que em fa patir quan vaig als contacontes? El què, carinyo? El típic nen que boicoteja l'espectacle. Parlem dels pares a les Espera. Ara parlem dels pares. Pares i nens. Ara parlem dels pares, però saps aquell nen que ho sap tot? I jo també. Exacte. I com us ho feu? Perquè heu de tenir una manera de neutralitzar-lo. Abans de la violència... És allò que estàs explicant. Hi havia una vegada 3 porquets i viene el lobo i sopló. Sí. Calla, nen. Sí. Això fa ràbia. Això costa. El truc és fer-te el teu? És a dir, si no puedes con el enemigo... El truc és expulsar-lo. Ja, no, això està clar, però clar, hauries d'expulsar amb ell i el pare que va darrere. Clar. Depèn. Hi ha hagut algunes sessions, ara em venen algunes sessions, on l'he avisat d'aquella manera de dir, escolta'm, si estàs molt cansat, perquè avui és divendres, perquè tota la setmana, i tens ganes de descansar i tal, o vols anar amb la mama una estoneta i després tornes i tal, tu intentes
Perquè tu, és que és veritat, Sí, no, jo això ho puc estan entendre. esgotats. Jo Però quan he qui sortit no ho avui de entén- l'escola no m'aguantava. Qui no ho entenen ho són ells. entenc, sí? Però intentes, i si veus que no hi ha manera, i en aquest cas era en un lloc, un poble, on la mama va desaparèixer, o sigui que ens va deixar Bueno, aquest és l'altre, allà, clar. Sí, doncs el vaig dir, doncs, escolta'm, Com que no està ta mare, t'expropio. no serà que tens ganes d'ajudar-me? Sí, dic, dius, vinga, va, vine, llavors tal, no? Aquí està. Però clar, és una dificultat afegida, o sigui, sí. la gent pot dir, explica contes. Explicar contes No. no és gens fàcil, o sigui, te l'has d'estudiar, has de tenir clar quines paraules clau dir, què va abans i després de què, en quin moment el públic participarà o no, si hi ha una cançó, un poema, una rima entremig o no, si hi ha elements o no, si hi ha vestuari Sí, o no. la I el to de preparació veu, abans... el to de veu, perquè amb un crit... Clar. Digues, disculpa. No, la preparació, o sigui, que la gent no es pensi que anar a fer de contes és, mira, m'agafo qualsevol No. conte dels que tinc aquí en planto... No, hi ha una És preparació. tan Hi ha una important el preparació. to de Tempos, veu, sí. perquè crec que va ser aquest dia que hi havia una mica de... I tu amb un cop de veu, no un crit, sinó un cop de veu, una inflexió del conte, ¿vale? Vas tornar a posar l'atenció allò, al centre. Vull dir, això ha d'estar preparat, vull dir, això ho teniu. Ho heu de tenir d'abans, Sí, no? o ho preparem o és bagatge i saps Bueno, clar, que sí, aquí... evidentment, que això funciona i que tal. Bueno, sí. perquè hi ha expertesa. Jo pararia clar. l'espectacle, saps com aquells concerts que paren el concert hasta que no se vaya el pesado, no podem seguir. Però és veritat, heu apuntat una cosa, els pares i mares, des d'aquí. No és normal que un pare... No podem marxar, és a dir, no podem deixar el nen allà No, i vinga, no ja... pots marxar. Sí. Vinga, No, ja mira, us ho... més- Vinga, ala! Els pares som els primers responsables de que tot funcioni. Mira, marxar i sobretot el que dol més, la veritat, és que es posin a xerrar al darrere de tot. D'acord? Bueno, com que aquí els meus Com això fills... no van naltros, no? Sí, no, aquí no molesto. No, sí que molestes. Perquè jo, que estic posada en la història i que he de fer que tothom estigui pendent i no me marxi ningú, m'he de recordar, o sigui, estic allà mateix, doncs dos pares que riuen allà a fora i en sec... O sigui, jo els veig, no només Que els els veig, veus. sinó que els sento. Clar, Que estan parlant de la paella de diumenge. Exacte, que també ho entenc. És un moment on estan sols Bon, i relaxa. també van cansats i també necessiten el seu moment, però no aquell, Sí. no aquell. Perquè, clar, penso, a vegades no els aturo perquè penso, és que la canalla no es mereix que jo aturi la història. No, això és veritat, no? però proveu també, pares i mares, perquè això a mi em va costar una mica, però al final és així, proveu jo crec que hi ha un moment també que pensem que no anem a veure un contacontes, és un espectacle de nens, no? Que ja, això, no, ara ja es parla d'espectacle familiar i em sembla, Sí, i és sí, molt sí, millor, sí. evidentment, aquesta nomenclatura, però allò anem a veure un contacontes. Al principi a mi em costava posar-me dins del contacontes, però quan t'hi poses, quan tu també estàs, no? Ostres, alguna cosa també connectes i dius, ostres, doncs és guai. Que tots som nens, No, encara. és guai. És el nen que portem dins. Sí. Això que ens deia el Guillem Massot. El nostre nen també és ha de guai. jugar. Sí. I jo crec Molt que hi ha gent important. que no, que va allí, bueno, jo no, mira, com que ni penso escoltar-ho, perquè no és per mi aquest espectacle, no? Sí, això, mira, això ens passa molt amb un espectacle que tenim preciós, que es diu Lolo on ets. Com? Lolo Lolo, on ets. on ets. Lolo on ets va ser un encàrrec que em va fer Cat Rock. Cat Rock, el grup de Cat Rock. Sí, Sí, de guitarra. Sí, amb el Domi, no? Que Amb el també hi Domi, treballes, sí. hi treballes força. Sí, sí, Aquell sí. dia estàveu tu i ell amb la guitarra. Sí, ens vam conèixer llavors. Em va dir, mira, jo vull que em facis un espectacle on un conte lligui cançons de rock català. Que jo vaig pensar, mare, com ho faig això? O sigui, no ho sabré fer, però era el pont de la Puríssima de fa 6 anys, I al cap de 20 dies ja tenia el guió, ja tenia no tal. ho sabrà fer, però ho fa en 20 I dies. li vaig Sí, dir, sí. La rata és allò, no, jo suspendré. No. Jo suspendré. Sí, No, perquè després- vaig pensar, t'hi has de posar i no pot ser que això... Vinga, posa-t'hi, no? I llavors li vaig presentar el guió, li va agradar molt, i hem anat modificant, perquè era molt llarg, l'hem anat escurçant i hem anat... Però és un espectacle preciós d'un nen tarragoní que es perd a la platja llarga. Sí? L'hem fet per tot Catalunya, a Tarragona encara no. A vegades ja passen aquestes coses, Què m'estàs dient? Però, O sigui, sí, jo sí, aquestes coses no les puc entendre. ja arribarà. Com es Però diu fins i allò? tot a Andorra... Ningú és profeta a casa A casa seva. A seva. casa seva, sí. Fins i tot a Andorra hi ha llocs que ens l'han fet repetir el mateix espectacle un any rere l'altre. Senyors programadors de cultura, facin el favor de portar Lolo on ets a Tarragona. Doncs
amb aquest espectacle, que és un espectacle familiar, ens trobem moltíssimes vegades que és tan bonic i hi ha tanta bona música, perquè Cat Rock són uns paios que toquen molt bé i són Ara persones m'has obert un precioses. record, encara funciona Cat Rock? Sí, van fent. Sí, hòstia, m'agraden molt. Doncs, sí, clar que t'agraden. Doncs aquest espectacle passa gent que no té canalla, o sigui, és per públic familiar, però passen per allà persones que una parella, doncs, 50, 60, 70, 80... es queden, parelles joves, nois joves, Molt bé. i es queden perquè què foten aquí, què fan, que guai, no? Perquè a més hi ha dinàmiques on les famílies actuen, és un espectacle molt bonic, no? I això és Perquè veieu que hi ha molt més darrere de... No, explicar un conte no. Hi ha tot un hi ha un engranatge, procés. hi ha un procés Sí, que és brutal. Sí. hi ha coses boniques. Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do! Has publicat també coses a banda, és a dir, a banda d'explicar contes, com dèiem, has publicat textos, has publicat llibres... Què tens en ment o últims projectes, coses xules que tinguis en marxa o recentment publicat? Està fent un riure que o no ens ho vol dir perquè deu ser algo molt guai. No m'avancis del futur, però sí l'últim que has fet. En L'últim que exclusiva. he fet, ara és que ara no sé si és una mica molt malalt o el de la Vita, la de... Bueno, els tinc tots dos, no passa res. El de... són els últims El que he d'una mica fet. molt malalt és xulo. Mira, és sobre sí. no? És per Sí. explicar el càncer, no? Sí, si no m'equivoco. són una mica molt malalt, diguem que és el fill d'un altre conte que vam fer amb la Ivonne fa molts anys, que era Si vols t'ho explico. Si vols t'ho explico és un àlbum il·lustrat. Doncs no val, llavors tinc aquests dos, l'una mica molt malalt i el Si vols t'ho explico. Sí, exacte, sí. La Ivonne és d'Alcanar, llavors clar, s'ha de de reivindicar. Terreta. Home, per És un favor. amor, és un amor i és una molt bona il·lustradora. I tant. També la podíem convidar, eh? També Sí. xalaríem. Ja m'apunto jo, que si et dic que m'apuntes tu, llavors ja, el secretari, no sé què. Doncs vam fer... Aquest llibre era un llibre... A mi se'm va ocórrer quan la meva mare va tenir càncer uns anys i normalment la meva mare era molt independent i jo també, i no anàvem juntes al metge, però un dia em va dir ostres, m'hauries d'acompanyar al metge perquè no sé si m'explicarà alguna cosa que no acabaré d'entendre, no? I jo dic, doncs sí, jo t'acompanyo. I vam anar allà i el metge aquell li va dir, miri senyora, no en té un de càncer, és que en té dos, I clar, jo em vaig quedar parada perquè és que no tenia ni idea de què anava la cosa, I a mi em va sobtar molt que la meva mare, la pregunta li va dir que té alguna pregunta, i ella li va dir que em caurà el cabell. Clar, jo vaig pensar, de veritat, mama, que la pregunta Amb que has tot de l'únic que et preocupa és això. Sí. és això, i a mi allò Bueno, em va sobtar tant que quan ella ja es va recuperar, doncs li vaig fer un poema i li volia regalar, i vaig parlar amb la Ivonne i dic, Ivonne, tu podries fer uns dibuixos senzillets, però que relatin aquest poema, no? I aquest poema el que ve a dir és que hi ha moments de la vida en què tens molt fred, que et sents molt petit i que et sembla que tot t'engolirà, no? Però la força que tens dins teu fa que, a poc, aquell cap calb, doncs, hi vagin sortint brins d'herba, flors, papallones, i llavors el conte, l'àlbum il·lustrat, acaba amb una escala antiga, amb una malena que baixa fins al carrer, no? La Ivonne aquí va fer un treball brutal de 9 mesos de treball, i ella el que em va dir va ser, passa'm fotos de la teva mare. I llavors la meva mare li vaig dir, mama, mira, per l'escola, com que sempre l'he enredat amb coses, no? Dic, a l'escola necessito treballar les emocions a partir de la cara d'algú adult, no? I pobra, em va dir, espera, aquest dia no, l'endemà perquè aniré a la perruqueria. No? I vaig pensar, mama, la Ivonne te farà pelada. O sigui... Sí. Però clar, no li podies dir. No li podia dir, Quanta clar. perruqueria, aquí? Exacte. I llavors la Ivonne va fer un procés de creació, que si un dia la porteu ja us ho explicarà, durant 9 mesos, viure ella aquell sentiment que volia descriure a través de la foto de la meva mare, no? Va fer un treball brutal. Jo quan el vaig veure allà, al seu estudi, que és una taula impressionant que té, clar, jo li vaig dir una cosa senzilleta, jo no m'imaginava aquella brutalitat I llavors, vam poder editar el llibre, vam fer un barcami, i llavors el que vam fer en aquell moment va ser que la gent que volia un llibre en comprava 2 en realitat. En comprava un per a ell
i un per a centres hospitalaris amb unitats d'oncologia. I vam poder repartir per tot Catalunya el llibre. No esteu d'acord també que l'administració aquí hauria de fer un paper també? Llegia no sé on l'altre dia, perquè a mi se m'obliden les coses com a no bon periodista, però se m'obliden les coses. Llegia no sé on l'altre dia que a Noruega, crec que era, quan tu edites un llibre, siguis novell o siguis un autor conegut, l'administració compra 1.000 exemplars i els reparteix per les biblioteques, pels centres educatius, etc. Si no era un bulo, ho vaig estar llegint l'altre dia. I em sembla una idea fantàstica perquè, no? Que està molt bé també el Verkami, vull dir, fantàstic, però és també una manera de fer arribar la cultura i aquestes coses, no? Sigui aquest o un altre tema. Aquí a Tarragona a mi em consta que la Diputació ajuda, hi ha unes línies d'ajut. La Dipu maneja Panojella. Sí. També Mútua Catalana alguna vegada també ha ajudat. Ens poden patrocinar també el podcast, si hem de posar un logo de la Diputació no tinc cap problema. Parèntesis, el primer o el segon no, el primer convidat no, sense parlar dels pares, el primer convidat que va venir aquí, que s'ha muntat un podcast, Trinco Diputació. No l'has vist? No. Oliver Márquez. Ah, sí? No em diguis. Logodipo, i ja està ell, que si la zona aquesta, això, l'àrea metropolitana, clinc, ja deu estar allà el paio. Hem de parlar amb ell. Ai, caram. Hem de parlar amb ell. Bueno, doncs això. Tanco parèntesis. Sí. Dèiem que hi ha gent que ho fa, no? Que hi ha entitats que ho fan aquí a Tarragona. Això de comprar llibres. No, jo et preguntava per les últimes publicacions una mica per saber també què és amb l'últim que havien estat treballant, perquè jo t'he vist amb el conte contra aquest de la fada de la neu, t'he vist també amb el personatge allà baix al Serrallo, ara no recordo... A l'Arxiu. Sí. A l'Arxiu, allò és un projecte preciós. A l'Arxiu del Port hi ha documents personals del senyor de Castellarnau, el Josep Antoni de Castellarnau. I llavors ja fa uns anys que em van també encarregar un projecte de mostrar la feina que hi ha darrere d'un arxiu i com és l'arxiu del Port. Llavors el Jordi Salvador feia com es diu el capità... General Contreras? No. Jo no recordo tampoc. Sí. Apodaca, Apodaca, i ell feia aquesta performance, diguem, per joves i per adults, no? Llavors, la Colla, que és la directora de l'arxiu, em va encarregar una cosa per infants. I llavors, de tant en tant, hi ha aquesta activitat, i llavors és la senyora de Castellarnau, la Maria Antònia, que és de Girona, perquè va venir a viure aquí a Tarragona molt joveneta per casar-se, que és la que ensenya l'arxiu als nens i les nenes i explica històries del seu marit, de la seva època, que va tenir molts fills, que patim-patam, i és un personatge molt divertit, una mica, diguem, com escapada de dames i vells, una cosa així, sí? I llavors, en aquest passeig per l'arxiu, el que es fa després és una activitat per nens i nenes on es posa... Era una obsessiva de l'ordre, el personatge, i llavors el que fa és... Aquest matís. El que fa és un taller després, o sigui, primer a la visita, després hi ha el taller, i la canalla marxen amb unes etiquetes perquè primer dibuixen la seva habitació, no? I reformulen l'ordre de la seva habitació, de dir, doncs mira, si jo tinc els mitjons allà i és una cosa que em poso cada dia, per què no la poso aquí, no? I acaben amb unes etiquetes per poder endreçar l'habitació, perquè és un dels valors d'un arxiu, clar, no? Clar. I després també posar ordre a la seva família, hi ha un arbre genealògic, però amb unes etiquetes molt boniques que han fet els dissenyadors del Port i tal, i llavors ells, hi ha unes fotos que es fan allà amb les famílies i ells poden dir, doncs, aquest avi, aquesta àvia, i és una mica també endreçar al cap, no?, qui són els meus cosins i qui... És una activitat preciosa que també em van encarregar i aquest personatge és molt entranyable. I així podríem seguir hores i hores perquè la RAT en té de projectes 1001 i no sé, tots els portes entre revolta i Déu-n'hi-do. Parlant d'emocions, he vist ara certa corrent que critiquen tot el que és treballar emocions a través dels contes. I també t'ho volia preguntar què en penses tu. Jo penso que els contes és com un llumí. O sigui, un conte, una història, et pot ajudar a començar a parlar d'un tema. Sí?
Però, clar, no resol aquell tema, O sigui, no explico un conte i prou i ja està, i això ja n'hem parlat. No, és el començament, si és que et serveix, perquè també pots començar a parlar un tema sobre una cançó, lletra d'una cançó, o un anunci, o un cartell que te trobis, no? És veritat que les emocions, escoltava, no?, el Javi Rigau, que us deia, no?, que a vegades ens traeixen les emocions. Jo penso que la cosa està, ho deia ell també, no?, de saber que hi són i saber gestionar-les perquè no et dificultin coses, no? Han de ser unes aliades nostres. Exacte. El que passa és que els contes pot ajudar a tocar aquest tema, a veure, també va molt bé els contes, veure com aquell personatge davant d'aquella situació reacciona, no? Això et pot ajudar, o sigui, és com veure la vida com en una pel·lícula. Ostres, doncs aquest personatge va passar això i va fer això, no? I ha resolt aquesta situació que l'angoixa, doncs, o amb constància, o amb treball, o per sort, o amb enginy, o... En definitiva, els contes ens expliquen això. O sigui, en definitiva, tots els contes parteixen d'una situació estable, un moment de conflicte, d'alguna cosa que es complica, i com després el protagonista o els protagonistes resolen allò, no? Per tant, poden ser un mirall per dir, ostres, com me'n sortiré d'això, no? I poden ajudar a viure de manera diferent les coses. Les emocions, si són un recurs que és vàlid, endavant, però és només la manera de començar a parlar aquell tema, et trobo. Sí, és que l'altre dia sortien uns vídeos per Instagram, uns reels de diferents botigues, no d'aquí a Tarragona, botigues i persones expertes, no? Que Instagram tothom és expert en tot, que deien, les emocions no hay que contarlas, hay que vivirlas. Bueno, vale, però si a un nen no li poso paraules a què és la tristesa o què és l'enyorança... Clar, ell me dirà, visc coses, perquè en viuen moltes els nens, però i potser hi ha papes, no?, que tenen més estratègies i d'altres que un conte li anirà bé i si els hem de posar colors, li posem colors i si hem de posar formes, li posarem formes. Un conte és un bon recurs també, per allà on no arribes tu a parlar o a explicar o a fer segons què. Quanta gent t'haurà preguntat, escolta, vull parlar amb un fill de tal cosa, recomana'm un conte, no que sí? Sí. I llavors li pots dir, mira, jo conec aquest, però primer t'ha d'agradar a tu també. Bueno, perquè primer ens l'hem de llegir nosaltres també. Primer ens l'hem de dir a nosaltres i amb carinyo i a veure què passa. Mira, un dels temes que més crec que em costaria explicar és la mort. La mort. I un conte sobre el dol i quan s'ha mort un avi, per exemple, que crec que és una molt bona eina perquè em costaria molt, perquè no sabria com explicar, perquè penso que si parlen del cel, de l'infern... No, però n'hi ha, i el que passa que te'ls has de llegir tu i després veure quins casen amb el que tu penses o amb el que tu li vols transmetre a tons fills i ja anar més en sentiment. Perquè n'hi ha de més ensucrats i de menys i de més poètics i de menys, i llavors ha de lligar amb el que tu personalment creguis sobre aquest tema. Al Montsó es tenen un gos, és típica mort de família, que es mor un gos, i quan es va morir em va dir a mon fill, dic, s'ha mort, jo li dic, s'ha mort, no cal ensucrar, però clar, em diu, però què vol dir s'ha mort? Ara? Com ho explico sense entrar, perquè això sí, sense entrar en l'esposa, deixa't de respirar, perquè a veure si li entra la paranoia de s'ha dormit, no, s'ha mort, no està dormint, s'ha mort, i pensava, com collons li explico jo ara que el gos s'ha mort? I no sabia com fer-ho. No, i si ho deixes a mitges, llavors els hi queda a mitges, Vull dir, a vegades la Gala encara pregunta pel gos antic, l'anterior gos que jo tenia, la Milena, que a més la veu en fotos i tal, no? I, bueno, hi ha dies que està com a trista, i en canvi altres dies, bueno, s'ha mort, però ens en recordem, no? I s'ha mort, però la veiem en fotos, no? I també depèn del tool que els hi... com els ho expliquis. És un tema que jo penso que quan surt s'ha de parlar. Jo, a classe, per exemple, a l'aula, ha sortit diverses vegades el tema de la mort, no? I jo els ho dic, què pensem de la mort? I ells ja ho saben, no, que ens morirem, és que un dia ens morirem, igual que les plantes, igual que els animals, igual que... O sigui, ho tenen clar, que fins i tot algun pare ha dit, escolta, pot ser que hàgiu parlat de la mort. Bueno, però com que en altres no se'n parlava, i si se'n parlava era d'una manera molt amagada, i les generacions anteriors a les nostres encara més, potser també per això hi havia aquesta por, aquesta tristesa. Evidentment, la mort sempre és un sotrac, lògicament, i si mor algú que estimes... I abans no se'n parlava, i ara potser estem en un moment en què sí, m'apropo.
Ara hem passat al... que no surti un llop en un conte perquè si no el nen. No parleu de la mort perquè si no el nen tornem a lo que pateix. dèiem abans. Hem anat a un extrem Perquè que el sembla que cercle, no clar. puguem parlar de res, Sí, sí. tot ha d'estar envoltat en cotó perquè els nens no... Penso, és que no Jo penso sabem que per on s'ha anar. de parlar de tot. O sigui, tant. mira, per exemple, ara que dius això, quan jo treballava a la Floresta, va ser quan teníem el llibre aquest que us he explicat de Si vols t'ho explico. I les imatges són dures perquè són una persona amb por i amb molta Segons qui veu pluja. aquell llibre encara deu pensar això no és per nens. Exacte. No? A mi m'ho han dit, això. A mi m'ho han dit. Però jo llavors tenia i3 i vam trobar-nos una tarda i vam parlar i la canalla n'hi va haver que van agrair tant allò Tant. perquè em van dir és que jo tinc el meu avi malalt i es pensen que no ho sé, Ojo. saps? Que és que I no sé què li passarà. Perquè I són no sé persones, Clar, són seres els pensants. nens saben el que passa clar. en una casa. Ells clar. saben. I agraeixen que se'ls hi expliqui. Clar. Exacte. I Molt per això n'hem parlat i ha sortit alguna vegada, per exemple, a vegades agafem a classe plàtans, els plàtans de l'esmorzar, no? Sí. I comencem, digui, amb qui vol parlar? Bueno, fem coses, no? I un dia, no sé qui va ser, que va agafar el plàtan i va dir Rat, mira, un moment! I me passa el plàtan seu, Sí? diu, qui és? Diu, la teva mare. I clar, la meva mare no feia gaire que havia mort, saps? I ho havíem parlat a la classe, no? Vale. I algú va dir, que no, que sa mare ha mort. Diu, s'ha mort? Sí. Doncs no, i pam, i van... O sigui, Quina naturalitat, no? sí, i és que és veritat, o sigui, no puc parlar per telèfon amb la meva mare, no? I ho va tenir claríssim, i pam, i jo tampoc... i... Els nens són l'hòstia. Són l'hòstia, són la bomba. Jo és que... Tant, són boníssims. Aquesta dona que ens acompanya avui, Ricard, fins i tot ha fet una cantata musical, Mare de que també el vam anar a veure. Sí, és que, clar, és sembla veritat. aquí que sigui jo el fan número 1 en vergonya. Però bueno, no. És a dir, el Pol Mig és molt xulo. Pol Mig Segon és molt Pol Mig és podcast molt que xulo. jugues a casa. Prop de casa, diguéssim. Prop de casa. davant prop de casa. Sí. Pol Mig, què passa Pol amb Pol Mig va ser tan preciós, també. És veritat. Pol Mig. Pol Pol Mig. Mig. Ni Pol Nord ni Pol Ni Sud. Pol Sud. Pol Jo Mig. aquest conte el tinc. Sí? Sí, Tens Pol perquè clar, Mig? com que es diu Pol Monfill em va fer gràcia Clar. i vaig a comprar. Doncs sí. mira. Veus? Sí. No sabia ni qui l'havia escrit. No. Doncs sí. Pol Mig va ser preciós i estrenar-ho amb el cor Increscendo d'aquí a Tarragona va ser una aventura tan, o sigui, un moment de la meva vida impressionant. Molts nervis, molta tensió, però tenir el goig de ser a l'escenari amb persones tan grans, tots ells, o sigui, és que és una cosa que no es pot explicar, o sigui, i a més que canten fabulosament bé, Sí. però tot el procés, els assajos, com es van convertir les cançons per un cor, va ser tan fabulós tot. I el missatge també, perquè veus, és un altre conte que també Sí. té, com tots, no? Tenen aquest missatge que Sí. és molt xulo també, Sí. del Pol Mig. De guai. escolta'm, sigues feliç Exacte. i ja està. I no et preocupis tant per coses. Sí. Dèiem això també dels contes als adults, que el Ricard no volies tractar aquest tema perquè suposo que no és igual narrar un conte per nens que narrar un conte per adults, o sí? No. O sí, o no? Jo personalment ho passo molt més fatal per adults. Sí? Bueno, si són Que- marranets no es poden, clar, llavors no. Sí. No, perquè, a veure, els infants també, estic nerviosa, estic neguitosa quan hi vaig. Tothom em diu, pues no es nota, la gràcia és aquesta, que no es noti, però realment m'imposa perquè d'aquesta màgia has d'estar molt pendent d'aquesta màgia, no? Per tant, una mica de nerviosisme et diuen els entesos que ja està bé per l'adrenalina que puguis estar allà concentrat, no? Però tu la canalla notes si estan cansats, si el conte ja l'has d'anar tallant i tal, perquè mouen els culs, no? Vull dir, mouen els culs i tu, el primer cul que veus que d'allò ja Que tu ja la lectura del partit la fa ràpid. ja m'indica, no? Llavors, els adults ens han educat a ser molt pacients i a no mostrar que estàs cansat o que tal, te pots aguantar un badall,
si t'adorms... Bueno, hi ha gent que no, Sí. Tranquil, Llavors, per mi, una narració d'adults és més complicat. O sigui, realment jo passo francament malament abans d'una sessió d'adults. Quan participava a la Contaclada, anava a l'Avinguda Catalunya cap amunt i cada vegada pensava, no em caurà la muralla a sobre, per favor, al portal del Roser? sí. Sí, us ho juro. Si m'agafés un helicòpter, perquè passes molts nervis. Després estàs una setmana que estàs als núvols, o sigui, perquè és un repte tan gran, almenys personalment. Sí, que quan l'has fet ja està. Penso, ostres, són adults, són gent que després de treballar ha vingut aquí, ha deixat la canalla amb cangurs, o sigui, estan rendits i t'estan escoltant i han vingut de no sé on a escoltar-te, o sigui, això realment a mi m'imposa, no? Sí, però que venim perquè volem, no? Sí, Que sí, Clar, vas és predisposat. I però aquesta gent Ja ve a vas predisposat, escoltar-me. Però no us puc desencisar, o sigui, jo... Ja, també, clar, I si cada venim perquè any- volem, és que les expectatives són altes, no? I jo cada any a la Contaclada estrenava espectacle i la majoria d'espectacles de la Contaclada ja no se fan després, ja no es roden, saps? I llavors era tot l'estiu estar... Ara sabent a això, punt d'allà. hem de buscar el següent espectacle de la RAT, posar-nos a primera fila I i anava- fer hola, estem aquí. Anar a fer com el nen aquest. Pues jo ja m'ho sé! Saps? Fins que No, ens perquè faci us fora. faré sortir, Fins eh? que ens I faci cau per la fora. xemeneia, i cau per la Sí. Us xemeneia. faré sortir. Fins que ens faci fora de l'espectacle. No, però també tenen... Vull dir, al final, val, és diferent la manera de narrar-los, però el que ens pot aportar com a adults un conte, no? Que a vegades pot ser nosaltres com a adults també ho oblidem. Sí. És... Home, és això, és donar visibilitat al nen que portem dins i gaudir i deixar-te... O sigui, el món que peti fora a la sala de l'antiga audiència, no? I aquí estem només per la història, no? Quan sortim ja és igual, però això, al final és com quan ens immiscuïm així amb la història i ens ho passem bé. Durada? Quan faries una durada? Perquè jo he anat a contes infantils que he pensat, això s'està fent infumable, porto aquí més de 60 Això minuts m'està cansant ja. i el meu fill ja no aguanta. Ja. Jo, la durada perfecta amb nens que tinc de 4 i 2 anys, 40 minuts. Sí, com a molt, mitja horeta, 40 horeta, minuts. Ara sí, ara jo sento els riures dels de Cat Rock, quan vegin això, perquè clar, sempre em diuen, hòstia, Rat, que ho has de fer més curt, ho has de fer més... Dic, però és que la història ja l'he escurçat, és que no puc escurçar més. Com no li digui al Lolo, i prou, Clar, és que ja no puc escurçar més. No? També és veritat que si hi ha música, no? Jo també amb els espectacles hi ha la guitarra, hi ha... Sí, la se fa narració més acompanyada de entretingut, clar. l'espectacle és Sí, diferent. sí. Pots Els de Cat allargar-lo. Rock són pares? N'hi ha que sí, n'hi ha que sí, n'hi ha que no. Que podien venir. Tio, és Ramonet no, el Ramonet no, però el Miguel sí, el Domi sí. Si ens escolten, que sàpiguen que jo, de jove, m'encantava Cat Rock i anava a veure tots els concerts. Per tant, si són papes, que vinguin... Feien No re- m'estranya gens. que ens expliquin la seva vida No, i de feien les músics. revetlles de Santa La, Tecla. la primera guitarra que em vaig comprar jo elèctrica, Sí? me la vaig comprar a la botiga de música on ja hi ha la Corull, no? Un dels del Cat Rock no tenia botiga de música allí. El José? Bueno, no sé El el nom. Ramon i Cajal? No, No? Rambla. Rambla, ai, doncs no Rambla ho sé. Nova, cap a... Si ha passat l'estàtua dels castells, a Sí. l'esquerra hi havia una botiga de música. Sí? I És crec que veritat. un d'ells era el Cat Rock, que estava allà, que portava Doncs una que ens cueta. escrigui o Doncs que és ens el deixi José, un és el comentari. José. I la primera guitarra elèctrica i amplificador em va vendre Sí. un pack, guitarra i amplificador. Sí, Jo no ho tens és el ara. José. Ho tens. Doncs fa 3 mesos la vaig vendre per Wallapop. No em diguis, home, per favor. Estic parlant de la primera guitarra amb 16 anys, en tinc 39. De Fender Ja tocava, ja Stratocaster. tocava. La guitarra ja l'he deixat anar. El Narcís també és pare, estic pensant ara, o sigui que sí. Els Veus? podeu Podem fer portar. més. Xulo, Sí, tio, sí. portar un músic. Doncs haurem d'anar acabant, no sé, quedava la part d'educació, de la part de l'aula, de la part de mestre, com ho veus avui dia, Rata? Això és com llançar una pregunta molt oberta a l'aire, però vaja, tu ets una apassionada de tot allò que fas, no? Sí. La veritat és que em sento molt afortunada, gaudeixo molt dels meus nens i nenes. És veritat que també estic molt esgotada, perquè
l'edat és la que és. Bueno, i l'educació també avui dia ha d'esgotar molt, Perquè avui en dia hi ha molta diversitat, cada nen és un món, i això és la màgia, però jo els ho dic moltes vegades, carinyos, no sóc un pop, ja m'agradaria. I entre ells diuen, és que clar, no pot escoltar-nos a tots alhora, no? S'ho van dient, no? No, però llavors, clar, cada vegada hi ha més diversitat, els recursos són els que són... Bé, és que tornaríem a treure temes que ens donarien per un capítol més, la inclusió real i efectiva... Però jo he de dir que sóc molt afortunada de treballar en una escola molt bonica, bonica no físicament, no per fora, que també, sinó amb persones molt implicades i amb famílies superentusiastes que el que han fet penso que és tenir confiança, no? En mi. I hi ha hagut molta comunicació perquè sempre que han tingut un dubte, qualsevol cosa, he intentat explicar el per què i cada divendres enviem tot un text explicant tot el que hem fet amb fotos i tal. I jo penso que la màgia és aquesta, no? Que ells ens confien, els mestres, el que més valuós tenen, i jo crec que els mestres... ens agradi o no la professió, penso que els nens els hem de tractar, és molt senzill, com ens agradaria que ens tractessin a nosaltres o als nostres fills. O sigui, si tens això clar, els parles amb respecte, t'esforces perquè t'entenguin, t'esforces per acompanyar-los, perquè l'únic que hem de fer els mestres és acompanyar des del darrere, o sigui, cada cop tenim menys protagonisme perquè han de ser ells els que han de fer els aprenentatges i prendre les decisions i reflexionar sobre el que ha passat, no? Però llavors que us donguin recursos i que no s'us posi pals a les rodes tampoc, com a mestres, ni des de les administracions, ni des de les famílies, ni des de qui sigui. I realment els equips directius actuals... Hagin de fer de tot. Sí, els equips directius actuals, per exemple, estan fent moltíssimes hores de gestió, d'economia, i ells, per exemple, no són economistes. Això anem. És que has de fer de tot, clar, has de fer de tot. I llavors, clar, són hores que si aquestes 3 persones de l'equip han d'estar fent formularis i coses que demanen l'administració, papers, burocràcia, que és tot molt farragós, no estan fent de suports a l'aula, no estan acompanyant-nos. I es perd la figura d'un bibliotecari i es perd la figura de tantes coses. Sí, i llavors això sí que és veritat que hauria de millorar. Aprofito l'espai que m'ha donat el meu jefe per reclamar la presència de l'educador social a les escoles i als instituts, que és important, perquè la comunitat s'ha de treballar. Això el Col·legi d'Educadors Socials de Catalunya ja ho demana des de fa molt de temps, Ricard, ho saps, no? Mira, jo he arribat a ser president del Col·legi d'Educadors d'aquí a Tarragona. Sí? He estat pagant quota al col·legi durant molts anys i fa tants anys que es demana. Ah, vale. Tants anys. Ara pensa que anava... És que a vegades fa aquestes arrencades que em penso que va despotricar i tinc com a por. I jo ja em vaig fent cap enrere. Però no, en aquest cas ho has fet. Bé. No, fa molts anys que es demana això. Molts. Molt bé. Race Brián, contacontes, mestra, escriptora, actriu, de tot. Veïna. Mira, tu i jo ens vam conèixer pel tema de l'escola de l'Olga Xirinacs, no? Si no m'equivoco. L'Olga Xirinacs, ostres, no em sortia aquest nom. Per l'escola de l'Olga Xirinacs i allí ens vam conèixer i mira, fins avui. Sí, vam tenir la sort de crear una escola de somni i penso que vam deixar la llavor allà i... Somni va durar poc, però la llavor està. Sí, la cosa és que els alumnes... Tu ets una de les fundadores de l'Olga Xirinacs? Sí, van encarregar un centre, sí. I llavors vam ser l'equip directiu que va tirar endavant. Cuando luego cortemos las cámaras te voy a contar una cosa. Vale, parlarem. Perquè no sé si és veritat o no. Encara em ressona la cançó de l'Olga Xirinacs, la que cantàveu, vull dir que imagina't. Volem més a escola, Olga Xirinacs. Volem més a... També té edat, o sigui que... I crec que la teva veu també enganxa. O sigui que, ostres, tens una veu... Ella es transforma, jo crec que ara... No ho sé, i a més la passió amb la que ho expliques, m'agrada molt escoltar-te. Ara la Gala sap ja qui és, però a vegades anàvem a veure-la i i era com si fos una persona a banda. No saps? Sí, no, quan fes un personatge, sinó era com...
Era la Rat, de veritat, en De sèrio? veritat. En sèrio? Sí, sí. Doncs Random Archis, que fem una seccioneta abans d'acabar el podcast sí, i ara ens acomiadem també. Molt bé, molt bé. Ricard, anem Som-hi. tirant amb les recomanacions. Exacte, endavant amb les recomanacions. Home, avui hem de recomanar tots els llibres i tots els No, projectes i tots aquí, els aquí. contes de la Rat Cebrián, Tots. Tots en peça. T'he portat una I joguina. espectacles. T'he portat una joguina perquè ets molt amant. Has dit, abans de treure el juguet. Sí, juguet, és És que veritat. m'agrada les paraules de Tarragona. No, juguet, i a mi me tens foten web? unes bronques a mi. Me I foten unes... web, sí. Vale. La posem, web, La posem, però, Instagram, però, no? però espereu-vos uns dies que l'estic actualitzant. vale. No, quan se publicarà ja estarà actualitzada, home. Com te busquem? Ratcebrian.cat. Ratcebrian, Vale. no? Molt bé. I Instagram, xarxes, Ratcebrian. te busquem? Vale, Molt bé. pengem tot aquí. Sí. Ho diem així, la gent que ens escolta en àudio doncs també ho té. Juguets. Juguet, no, és que em peguen moltes bronques, això sí, des del la poble terreta. per la Clar, terreta. és que ets un traïdor. T'he portat un juguet perquè ets molt fan de Vitec i esperem que Vitec mos patrocine. Que avui estàs posat molt... Mos patrocine el podcast i t'he portat, parlant d'escriure i llegir, doncs l'ordinador aquest que porta el llapis Una calculadora m'has portat? No, t'he portat l'ordinador aquest, que és el que et deia d'escriure per fer les lletres. Allò que parlàvem l'altre dia del traç, que ens recomanava la Txell, te'n recordes? Bueno, no sé si ha sortit aquest capítol. No, encara no. Doncs pues és igual. Potser sí. Potser sí. Veus? I tu pots anar dibuixant i pintant les lletres. Ah. Bueno, és així, és molt motivat aquest home, no? Però bueno, ajuda molt a fer el traç i a millorar la lletra perquè et fa pintar amb un llapis d'aquests així com a tàctil, però ben bé no és una tablet, és com un ordinador educatiu. Bueno, a nosaltres ens serveix molt. A nosaltres ens està servint bastant. Vitec, per desena vegada, truqueu-nos, Vitec patrocina. us ajudem a adaptar-ho primer en català, Sí. perquè no ho tenen, No, nosaltres I- ens gravem les veus per fer un català. i us farem la publicitat que vulgueu, perquè tenen jocs superinteressants. Molt xulos, molt xulos. Pues aquest, el Mr. Vas barat, Pencil, que ho miro. us ho recomano. I tu què? Doncs mira, he canviat la recomanació mentre escoltava la RAT, Vale. perquè... Això li he robat a la meva filla, eh? Alerta. S'ha de tornar això. S'ha de tornar, que els ha portat els reixos, eh? Sí. Perquè sabent que tu tocaves la guitarreta al teu esplai Home. i vigilaves els nens a la piscina. Ho hem explicat o no? Sí, no? No ho sé, no? Va. Sí? Sí. Al podcast ho hem explicat, Sí, eh? sí. La monitora... Vale. Ara sabent... inspectora. Això. ¿Quién los vigila, estos niños? Sabent Vale. que la RAT també ve d'esplai. A més, amb el Guillem Massot, dic, escolta'm, jo i just demà tinc sopar d'ex-monitors de tots els anys de l'Esplai Sant Fructuós, recomano el meu esplai, que és el Sant Fructuós. Home. Molt bé. I La tant, a més, aquestes mantenem un munt de setmanes generacions allí. ha sigut Sant Fructuós. I ho tens al costat de casa, tu. Sí, tot queda a prop, és veritat. Sí. A partir de quan poden anar? 5 anys. Doncs pues mira, em queda l'any que ve, anirem a parlar. Mm. Sí. Molt bé, doncs Sant Fructuós com a esplai, com Sí, molts tio. altres de Tarragona, però aquest el recomano. Vale, recomano perquè hi he estat, sí. Ah, molt bé. Ricard, doncs ho deixem aquí. Se m'està acabant la veu ja, la poca que et... Pues, vols que acabi jo? Acaba tu, per Vinga, favor. doncs. Acaba tu, que jo vaig a veure... Vet aquí un gat i vet aquí un gos. Aquest conte, aquest podcast, Aquest podcast. ja s'ha ja fos. Gràcies, família. Adéu. Adéu. I fins aquí hem arribat. Ara sí, un gotet de llet i a dormir.